Benvinguts, benvinguts a la roda de premsa de Ciutadans del dilluns 7 d'abril de 2014. Eh, bueno, avui és de, la vespre de d'un de debat que es produirà demà al Congrés dels Diputats, del debat, de, el debat del siglo eh, una mica el debat tan esperat aquest debat eh en què el Parlament de Catalunya doncs, ha volgut portar una sollicitud de sessió de competència al parlament i al govern de la Generalitat, perquè lògicament no ha estat una idea que hagi nascut al Parlament, sinó que se li ha donat forma dins del Parlament, però sabem que és una idea de, del senyor Turmàs en aquesta deriva que està portant els darrers tres anys. No? Bé, eh, s'està invocant un article de la Constitució, el 150, eh, que és un article que cal recordar-ho. Està pensat ni més ni menys que per coordinar les competències legislatives dins de l'estat espanyol entre el govern central i les autonomies. Per tant, no és un article que empari una fractura de la sobirania nacional, sinó que és un article pensat exclusivament per homogeneitzar la legislació, per coordinar legislativament les competències entre el govern central i els governs autonòmics. Per tant, demà el Congrés dirà el que cal esperar que digui demà al Congrés dels Diputats, al ple del Congrés dels Diputats, amb una majoria que pensem que molt, molt majoritària, molt, molt gran, dirà sí, dirà sí. I dirà sí a la democràcia, dirà sí a la Unió, dirà sí al progrés, dirà sí a la convivència i dirà sí, molt important també, dirà sí a Europa. I dirà no a qui li ha de dir que no, el que li ha de dir que no, li dirà no al separatisme del de senyor Artur Mas. Mirin, eh, ja fa més d'un any que el senyor Mas va anunciar que va dir clarament en una roda de premsa al Palau de la Generalitat que el Congrés dels Diputats no, no ens interessava. Anar al Congrés no ens interessa. Ho va deixar molt clar. Fa més d'un any. I bé, eh, aquest líder, eh, aquest líder dels braços oberts, eh, aquest líder populista, doncs rebutja liderar el seu fracàs perquè hem de saber que tot aquest procés és ni més ni menys que la culminació de la crònica d'un fracàs anunciat. Diu que no vol ser barretxe català, no vol ser-ho. Bé, nosaltres pensem que ja ho és, ja fa mesos que ho és i demà quedarà clar que efectivament el senyor Mas s'ha convertit en l'Ibarretxe català. Amb una diferència, amb una diferència fonamental, que almenys el senyor Ibarretxe va tenir la dignitat de defensar el que pensava de defensar el que pensava on rau la sobirania nacional, que és el Congrés dels Diputats. Per tant, el senyor Ibarretxe va donar la cara, el senyor Mas demà s'amaga, s'amaga darrere d'un tridente, però s'amaga, i no anirà al Congrés a defensar el que és la seva única aposta de govern, perquè hem de recordar-ho. El senyor Mas, l'única aposta que té pel seu govern és aconseguir la fractura, aconseguir la ruptura, aconseguir la cessació de Catalunya del conjunt d'Espanya. La seva aposta, enfront del que sabem que és una realitat, aquesta crònica del fracàs anunciat, la seva aposta és ni més ni menys que més llenya el foc i ho ha anunciat. I ho ha anunciat un altre cop, un altre cop, atiant els sentiments. Un altre cop parlant de sentiments, És l'única cosa que sap parlar el senyor Mas. Populisme. Només que populisme. La resposta enfront del seu fracàs serà encara més populisme. I ho hem de dir, perquè ho hem dit més d'una vegada, i ho he de tornar a dir, el populisme n'estem tips d'exemples a la història, el populisme massa sovint desemboca en totalitarisme. I això no ens interessa ni als catalans ni al conjunt dels espanyols. Per tant, li demanem al senyor Mas que comenci, comenci a tenir una mica, una mica de seny, perquè ha deixat precisament de banda això, ha deixat de banda el seny i es limita, es limita a tiar els sentiments separatistes d'alguns catalans que fins i tot estan perdent el nord. Deixant de banda deixant de banda el que ha de ser el que ha de ser el seu motor per al govern, les idees. I hi ha una absoluta mancança d'idees per part del govern de Convergència del govern de la Generalitat. I està posant en risc, a més a més, la convivència entre catalans. Per tant, Mas està espolejant, està atiant el separatisme, està atacant la convivència i fent-ho, està atacant la llibertat, està atacant la democràcia, aquesta llibertat i aquesta democràcia que garanteixen ni més ni menys que la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Bé, demà és un pas més aquest desafiament del govern de la Generalitat, del govern del senyor Mas, i el que ha de fer el senyor Rajoy, el que ha de fer el president del govern espanyol és defensar la unió, defensar la democràcia i defensar el progrés que el nostre estat social i de dret, la nostra Constitució, garanteix per al conjunt dels espanyols. Per tant, el senyor Rajoy, esperem que sigui així, el que ha de fer és parlar en nom del govern d'Espanya i defensar els drets del conjunt dels espanyols a més dels portaveus, els grups parlamentaris que suposo que intervendran tots, encara que el senyor Mas no afronti la seva responsabilitat, el senyor Rajoy, com a president del govern, sí que ho ha de fer i ha de parlar per al conjunt dels espanyols des de des del Parlament Espanyol, des del Congrés dels Diputats, per defensar els drets del conjunt dels ciutadans espanyols. Nosaltres demà també hi serem presents. Demà el nostre president i la nostra portaveu al Parlament, el senyor Albert Rivera i la senyora Carina Mejías, hi seran presents, estaran presents al Congrés i atents precisament a la defensa que es faci de la democràcia que pensem i estem segurs que assumirà aquesta defensa de la democràcia, serà assumida per la gran majoria de la Càmera, per la gran majoria del Congrés dels Diputats. La sobirania nacional, per tant, demà s'expressarà majoritàriament per la democràcia, per la llibertat, per la igualtat, per la solidaritat i per la unió entre espanyols, rebutjant la fractura i l'atac a la convivència del populisme del senyor Mas. Un populisme que només ens pot portar cap a la confrontació. Fa mesos que denunciem la possibilitat cada cop més certa, cada cop més plausible, de tenir una tardor calenta. De tenir una tardor calenta. Aquest cap de setmana, aquest dissabte, a Tarragona, al Tàrrec Arena, s'ha donat llum verda a possibles algarades i a un possible cop contra les institucions democràtiques. I això s'ha fet, a més, sota un significatiu crit, ni més ni menys que xarnegos al paredon. Significatiu el silenci, la manca de rebuig d'aquesta gent que estava reunida preparant un cop contra la convivència i contra les institucions democràtiques catalanes. Aquesta és la Catalan Way, que ens propugnen des del govern de la Generalitat, des del govern del senyor Artur Mas. La via de la confrontació i de la fractura. La de tirar els sentiments en contra de les idees i en contra del pensament. Els sentiments que marquen diferències entre ciutadans catalans. Ciutadans, pensem que els sentiments sempre, i en tot cas, han de quedar absolutament al marge de l'exercici del govern, de l'exercici de la política. Han d'imparar en els governs la defensa dels drets del conjunt dels ciutadans, de tots i cadascun dels ciutadans. Drets que estan defensats precisament per al marc de l'estat de dret, perquè hem de recordar-ho, ho hem dit, i ho repetim, fora del marc de l'estat de dret no hi ha democràcia. Per molt que s'omplin la boca de democràcia, fora del marc de l'estat de dret no hi ha democràcia. Per tant, seguirem treballant perquè a Catalunya hi hagi un govern de les idees, no un govern dels sentiments. Seguirem treballant perquè a Catalunya hi hagi una alternativa a aquesta disbauja que ens està presentant setmana rere setmana el govern del senyor Artur Mas. Un govern que d'una vegada per, tot, per totes comenci a treballar, comenci a defensar els drets del conjunt dels ciutadans catalans i comenci a treballar i a defensar valors que són superiors com són la unitat i la solidaritat entre ciutadans catalans i espanyols. Si tenen qualsevol pregunta...